L'any 2007, la Fundació Família i Benestar Social ens va encarregar dissenyar i dirigir la construcció de 36 habitatges de protecció oficial de Sant Pere Torelló. El municipi de Sant Pere Torelló es troba dins la comarca de l'Osona. Té una població de 2.000 habitants en un terme de 57 km quadrats a 621 metres sobre el nivell del mar. El clima de la zona està marcat per temperatures fredes a l'hivern i caloroses a l'estiu, i per una precipitació generosa. La parcel·la de referència, de forma poligonal i irregular, té una superfície total de 3.726 metres quadrats. El conjunt de la finca té forma allargada. Limita a l'est i oest amb parcel·les sense edificar, i al sud amb el futur carrer B de la urbanització del sector al Polvorí. Després de provar diferents opcions, vam escollir un pla funcional que es desenvolupa en dues tipologies diferents. Per un costat, una agrupació d'habitatges unifamiliars distribuïts de 4 en 4 i de 5 en 5 que constitueixen dos edificis, i per un altre, un edifici d'habitatges plurifamiliar. Per Aragó Arquitectura va suposar un repte important la construcció d'un conjunt d'habitatges capaços d'acollir prop del 10% de la població de Sant Pere Torelló. L'estudi geotècnic va concloure amb la diferenciació de dos tipus de capa. Un nivell A compost per llims, sorres i argiles de color marró i un nivell B de substrat rocallós format per gresos de colors marró i gris. L'opció més recomanable era treballar la cimentació de l'obra sobre els nivells B. Les tasques de condicionament del terreny van incloure moviments de terres, la neteja de la finca i una revisió a fi i efecte de preveure els nivells d'acabat de les plataformes dels edificis. Es va fer una fonamentació constituïda per murs de contenció en planta soterrani, sabates quadrades i riostres de suport dels pilars, tot això adaptat a les característiques del subsòl que va indicar l'estudi geotècnic. Posteriorment, es va construir una estructura a base de pilars i forjats reticulars de formigó armat. Es tracta d'una estructura de fàcil execució i cost baix, donat que s'utilitzen peces prefabricades que es munten en sec a l'obra. Els murs de contenció es van recobrir amb una imprimació bituminosa, una làmina de nòduls de polietilè i s'ha fet un canal exterior de drenatge. Les cobertes dels tres edificis són inclinades, tot i que s'aplica una solució constructiva que varia en cada cas. La rampa d'entrada al garatge s'ha fet amb formigó grafiat i s'ha dissenyat perquè estigui integrada dins l'espai públic. El tancament de les façanes es realitza a través de parets d'obra de fàbrica. L'acabat s'ha fet amb un monocapa de diferents colors. I els elements metàl·lics van lacats, galvanitzats o protegits amb un esmalt sintètic per afavorir la conservació i impedir l'oxidació. Les portes exteriors d'accés a les vivendes unifamiliars i plurifamiliars incorporen les característiques necessàries per garantir la protecció i seguretat dels habitants de cada habitatge.
La cuina està equipada amb campana extractora, vitroceràmica i forn integrats al mobiliari. A l'interior de les vivendes s'ha utilitzat un cel ras de plaques de guix tipus pladur, solució de baix cost que permet la posterior redistribució dels espais en funció de les necessitats de qui els habitin. Les finestres utilitzades són d'alumini amb doble capa de vidre que facilita l'aïllament. Els sanitaris porten un mecanisme d'interrupció voluntària de la descàrrega d'aigua per facilitar-ne l'estalvi. La instal·lació de sanejament és separativa entre aigües pluvials i fecals. Les aigües pluvials es recolliran a través d'un sistema de canalitzacions que es connectaran a la xarxa de sanejament pública o que desaiguaran en els patis privats. La producció d'aigua calenta prové d'un sistema de biomassa. Aquesta obté energia de la combustió de matèries vegetals. L'energia emmagatzemada en el procés fotosintètic és posteriorment transformada en energia tèrmica. Amb aquesta instal·lació, els habitatges disposen d'un model de construcció sostenible que redueix els costos en calefacció. En els propers mesos començaran a arribar els primers habitants de la urbanització. Per Aragó Arquitectura i Enginyeria, el principal repte ha estat transformar un terreny rural en un espai urbanitzat. Per altra banda, Aragó Arquitectura i Enginyeria i tots els qui han participat en el projecte hem volgut construir una sèrie d'habitatges de qualitat, sense que aquest fet impliqui uns costos elevats per als futurs propietaris.